estàvem caminant Gran Via, anant fent, evidentment hi havia gent liant-la, anant fent, i aquí el Rocafort amb Gran Via ens han acorralat, han tancat pels dos cantons, i sirenes, corredisses i així, tothom intentant anar a Rocafort avall, però ho han bloquejat, ens han acorralat aquí la cantonada aquesta, hem entrat a un portal a un instant, han entrat ràpidament en plan fora d'aquí, anava passant polis en plan dient si algú vol entregar el DNI i ha deixat marxar, no sé què, alguns han anat marxant, l'altre hem anat esperant, i ara al final, al cap d'hora i pico, ja era en plan tu, surt, l'agafaven i ens han tret així, i llavors un cop al control ja era m'han fet posar el jersei per gravar amb la roba, suposo per identificar després amb les imatges que han gravat. Ens han gravat, ja interpreto que és per identificar en plan cadascú quin DNI és, quina persona és, què porta posat i qui la liava, què portava posat, suposo. Dient que les estaven obligant a gravar-se en diferents prendes de roba a dins d'una furgoneta dels Mossos d'Esquadra quan és una diligència de prova que en tot cas s'ha de fer davant de presència d'advocat i en tot cas té dret a negar-se. Ja han detectat en aquests dies moltes pràctiques irregulars dels Mossos d'Esquadra i per això hem vingut una comissió de drets humans. O sigui, si tu has de detenir algú o retenir algú, ho fas, però el que no pots fer és obligar a la gent i dir-li no te deixarem anar, retenció il·legal, si no et graves com nosaltres et diem els Mossos d'Esquadra. Aquesta pràctica ha de cessar, no és legal i esperarem aturar-la. Si no s'atura, emprendrem les accions legals que siguin oportunes en els propers dies.